Pare, sempre que parlo amb tu em fas sentir millor, però avui és especial. Per això obro el meu cor i els meus sentiments per entendre bé el que significa el teu regal d'aquest dia. El perdó. Crec que avui podré sentir com mai la teva abraçada, perquè m'encanten les abraçades. Tots hem perdonat i hem demanat perdó, però de vegades no entenem gaire bé el que significa perdonar. D'això ens parla avui Jesús amb un exemple molt senzill. Jesús els va explicar aquesta paràbola. Un home tenia 2 fills. El més petit li va dir al seu pare: Pare, dona'm la part que em toca de l'herència. Perquè no volia esperar que el seu pare es morís per gaudir de tant diner. Així que el pare li va donar a cada un la seva part. Pocs dies després, el fill petit va marxar a un país llunyà i s'ho va gastar tot en festes, diversions i tots els capricis que se li van acudir. Llavors va arribar una època de crisi i, com a ell se li havien acabat els diners, va començar a passar necessitat. Va demanar feina a un senyor d'aquell país i va estar cuidant els seus porcs. Passava tanta gana que tenia ganes d'omplir-se l'estómac amb el que menjaven els porcs. Va pensar una mica i es va dir: Els treballadors del meu pare tenen menjar, mentre que jo aquí em moro de gana. Tornaré a casa i li demanaré al meu pare que m'admeti per treballar a casa seva. Li diré: Pare, m'he equivocat. Et demano perdó i demano perdó a Déu. No he estat un bon fill. Considera'm com un dels teus treballadors. Llavors va començar el camí de retorn. Quan encara era lluny, el seu pare el va veure i es va posar a plorar d'alegria, perquè havia estat molt preocupat per ell durant tot aquest temps. Va arrencar a córrer, el va abraçar i el va omplir de petons. El seu fill li va dir: Pare, et demano perdó i demano perdó a Déu. No he estat un bon fill. Però el pare va dir als seus treballadors: Vestiu-lo amb el millor vestit i organitzem un gran banquet, perquè aquest fill meu estava perdut i l'hem retrobat. I van començar el banquet. El seu fill gran estava al camp. Quan va tornar a casa i va sentir la música, va preguntar què passava. Un dels treballadors li va dir: Ha tornat el teu germà i el teu pare està celebrant una festa perquè el teu germà ha tornat a casa. El fill gran es va enfadar molt i no volia entrar, però el seu pare va intentar convèncer-lo. Però ell li va dir al seu pare: Sempre he fet el que m'has demanat i mai m'has organitzat una festa amb els seus amics. Tanmateix, aquest fill teu que ha malgastat els teus diners i li has organitzat un gran banquet. El pare li va dir: Fill, tu estàs cada dia amb mi i tot el que és meu és teu. No creus que hauries d'alegrar-te? Perquè el teu germà s'havia perdut i l'hem retrobat. Penso en aquesta història, en el pare i els seus fills, mentre escolto el cant i li demano a Jesús que ens abraci. Com un captaire, no sabien caure mort. Penjava d'un fil de pols i de pecat. Els àngels cantaven: torna, fill, a la llar. Però la melodia és difícil d'escoltar. Oh Déu que m'alliberes, oh Cristo meu Senyor, oh Déu que m'alliberes. Era jutjat per tot el que havia fet, sense forma de sortir-ne i de guanyar. En sentia el veredicte, a dins meu em vaig trencar. Només tu em pots absoldre, alliberar. Només tu em pots absoldre, alliberar. Oh Déu que m'allibera, oh Cristo el meu Senyor, oh Déu que m'allibera, oh Cristo el meu Senyor. I ara
ara sóc de nou com un infant, sense culpa ni pecat, lliure per estimar, viure i morir, de res m'haig de justificar. El pecat que tinc a dins cap poder té sobre mi. Déu meu, em treus del foc i em treus del fang, tu m'has salvat i ara sóc viu. Ara tinc fe com un infant, ja no tinc por, no puc parar. Tot el que faig ho faig per tu, ara sóc teu, tu m'has alliberat. Oh Déu que m'allibera, oh Crist el meu Senyor. Oh Déu que m'allibera, oh Crist el meu Senyor. Déu que m'allibera, oh Crist el meu Senyor. Oh Déu que m'allibera, oh Crist el meu Senyor. Penjava d'un fil de pols i de pecat, Em sorprèn l'actitud del pare, que no rinya ni castiga el seu fill per allò que fa. Suposo que no tinc ni idea del que és perdonar, però quan sé que he fet alguna cosa malament i me n'adono, m'agradaria que m'abracessin sense demanar-me comptes de res. És clar, algunes vegades ens equivoquem, com el fill petit, i altres vegades són com el fill gran, que està sec d'enveja i només vol que cadascú tingui el que es mereix. Però tots ens equivoquem, i per això està el perdó, i ens allibera i ens acosta una altra vegada al pare. Això em recorda quan els meus pares em perdonen i em sento tan alleugerit. Està clar que el fill petit es va portar malament, però el pare no es fixa en això, i ni tan sols li demana explicacions. Només espera amb els braços oberts com si no hagués passat res. És veritat, Jesús vol que ens fixem en això. Ens parla de la paraula perdó, amb majúscules, del que és perdonar amb el cap i amb el cor, perquè Déu torna a abraçar sempre que ho necessitis. Avui em quedo amb l'abraçada de Déu Pare, aquesta abraçada càlida i especial que em fa. Cada vegada que em costi demanar perdó o perdonar, desitjaré amb totes les meves forces aquesta abraçada. Llavors sabré el que he de fer. Gràcies, pare. Pare bo, de vegades faig coses que no estan bé. En aquell moment no me n'adono, o me n'adono però les faig igual. Tu em perdones i m'abraces, Jesús. Després em penedeixo i vull canviar. Sento que m'he equivocat. Hi ha alguna cosa dins meu que em diu el que està bé i el que està malament. Tu em perdones i m'abraces, Jesús. Segur que és la teva veu, que sento molt a prop. Ajuda'm a canviar i que una altra vegada no m'equivoqui. Tu em perdones i m'abraces, Jesús. Pare nostre que estàs en el cel, que sigui santificat el teu nom, que vinga a nosaltres el teu regne, que es faci la teva voluntat aquí a la terra com es fa al cel. El nostre pa de cada dia, dona'ns, Senyor, el dia d'avui, i perdona les nostres culpes, així com nosaltres perdonem als nostres deutors. No permetis que caiguem en la temptació i deslliura'ns del qualsevol mal. Amén.